meu desig pel 2021 és acabar amb la pandèmia, que puguem vèncer aquesta pandèmia, que tots tinguem salut i superem les conseqüències negatives que ha tingut per tots. Crec que tots junts ho aconseguirem. Desitjo que aquest 2021 ens porti salut, treball i oportunitats a tots els ciutadans i a totes les viles. El meu desig per aquest 2021 és que s'acabi la pandèmia i que els petits empresaris i autònoms puguin ressarcir-se i treballar amb èxit. El meu desig per 2021 és trencar amb els prejudicis envers les persones en diversitat funcional. Mi deseo para este 2021 es salud y esperanza para todos. Feliz Año Nuevo. El meu desig per 2021 és que sigui un any de recuperació econòmica, de represa pels nostres sectors estratègics, hostaleria, comerç i turisme. El meu desig per 2021 és que es trenquin els sostres de vidre per totes les dones. El meu desig el 2021 és que entre tots i totes lluitem contra el racisme i aconseguim posar-hi punt i final. El meu desig pel 2021 és que hi hagi un canvi i s'aposti per als joves. El meu desig per aquest 2021 és que el proper 14 de febrer el PSC tingui molt a dir i que Catalunya esdevingui vermella, verda i violeta. El meu desig pel 2021 és que arribi el canvi a Catalunya, que tornem a ser aquella nació forta, de progrés, que assegura la igualtat d'oportunitats entre els seus ciutadans i ciutadanes. Aquest és el meu desig pel 2021. Quin és el teu? En tot cas, us desitjo a tots i a totes una feliç entrada d'any.